Em dic Rishi i tinc 19 anys. Jo vaig arribar aquí l'any 2022, per tant no tenia ni idea de què puc fer. Per tant vaig començar allà a Noima. I vaig estar allà per quasi un mes i després l'Àngela em va recomanar un curs de PFI, que és de jardineria. Per tant, el mes de setembre vaig començar PFI, perquè és l'únic que podia fer. Després de PFI, he fet PFI perquè pogués entrar en un grau mitjà. I després per la tarda, per esforçar molt el tema d'idioma, jo vaig començar classes d'ESO en l'escola d'adults. Vaig començar altres classes de català i de castellà en l'escola d'adults. Després, un cop he acabat la PFI, jo vaig començar ja d'electromecànica en la Garrotxa. I ara mateix estic fent segon anys de manteniment d'electromecànica. I res més per a dir. Déu-n'hi-do. Ho has explicat molt bé i, a més molt sintètic. Rishi, quan tu arribes aquí a la Garrotxa, de quin és el teu país d'origen? D'on venies? D'Índia. D'Índia. De quin lloc de la Índia? De Panjab. De Panjab. Arribes aquí i resulta que descobreixes que els garrotxins parlem català. Clar. Això jo no sabia. Clar, òbviament. El meu pare tampoc. El teu pare tampoc. Sí. Clar, i per tant arribes sense conèixer la llengua, no? I per tant, què representa quan trobes Noima, tu, en aquest moment, quan arribes aquí? Perdona. Per mi la Noima és la resposta de cadascú, com jo. Quan vaig arribar aquí, jo tampoc era què puc fer? Perquè no coneixia l'olor, no sabia les normes, per tant, la Noima és la resposta de cadascú que no tenia idea de què podem fer. I això. Està tan ben explicat, Rishi, que a vegades ens atabalem a fer eslògans i acaba de definir el sentit de Noima, no? És donar resposta... I és donar una bona base, i per tant, més o menys és un creador de base. Per tant, si hi ha algú que no tingui una gran base, no puc pujar més amunt, saps? No sé si m'explico. És que és la millor manera d'expressar-ho, oi? Podem fer discursos i tot plegat, però és que... Per tant, ja has trobat els fonaments, no? Aquesta gran base. Si algú que no té base, que vingui a Noima, no? Aquí es construeix una base. Heu sentit tota la claca, és l'equip de professors de Noima, perquè, òbviament, estan molt emocionats perquè es crea un vincle, oi? Amb els professors. Què passa amb aquests professors i professores? A mi sí que em cau molt bé. L'Àngel, Eva, Francesc i totes les professors que he tingut m'han ajudat molt. Per tant, sense ells no estaré aquí, sincerament. Per això, gràcies a tots, l'Àngel, Eva, Francesc i totes les profes que m'han ajudat fins aquí. Sincerament, ho agraeixo molt. S'emocionen, això passa. Rishi, de tot el que has après o has viscut a Noima, amb què et quedaries? Pots repetir? De tot el que has après, del que has viscut aquí, a Noima, què destacaries? Amb què et quedaries? Me'n quedaria amb la gent que treballa aquí, l'espai que hem tingut aquí i l'ambient en general, que és molt bo per una persona que, saps, no coneix l'espai, que no té ni idea què pot fer i que no té amics, no coneix gent. Per tant, això és una bona oportunitat que comenci aquí primer en la Noima i després que vagi fent altres coses. Com t'imagines el teu futur? Jo imagino per futur, jo intentaré de fer un superior o una universitat, aviam si puc fer o treballar. Què t'agradaria estudiar a la universitat? D'automatització i de robòtics. Automatització i robòtica. Robòtic. Fantàstic. Fins ara tot el que t'has proposat ho has fet. Per tant, d'aquí 2, 3 anys, 4, et tornarem a entrevistar i provarem aviam on passes, no?, de la universitat. Gràcies, Rishi. Un aplaudiment. Al costat del